Sabies que en 12 mesos la ciutadania s'ha estalviat haver de portar 76 milions de dades i documents per fer els seus tràmits amb la Generalitat de Catalunya? Per exemple, avui no cal que aportis el DNI, el padró municipal ni el títol de família nombrosa repetidament. La Generalitat té la infraestructura tecnològica, organitzativa i jurídica per connectar-se amb altres administracions i reutilitzar informació que ja s'ha aportat alguna vegada. Això i més és possible gràcies al gran esforç que està fent per adaptar-se a les tecnologies digitals. I perquè puguis seguir la seva evolució, ha publicat l'Observatori de l'Administració Digital. L'Observatori et permet seguir l'evolució del procés de transformació digital de la Generalitat a partir de dades i indicadors. Ho fa d'una manera clara i visual, posant en relleu els beneficis d'adaptar l'administració a les noves tecnologies. Això suposa avantatges com tràmits on vulguis, quan tu vulguis, menys burocràcia, menys desplaçaments i cues, més protecció per a les teves dades, avisos automàtics i dades personals més segures. Així és com funciona l'Observatori de l'Administració Digital. El portal mostra indicadors, gràfiques i històries sobre diversos àmbits de la transformació digital, agilització dels serveis públics, ús de les dades, ciberseguretat. Les gràfiques són interactives, permeten filtrar i descarregar les dades. També obtenir-ne la imatge. I a més, et facilita informació de detall i metodològica de les dades. Els àmbits s'expliquen amb textos senzills i fàcils d'entendre. Però si encara tens dubtes, hi ha un glossari i una secció de preguntes freqüents per ajudar-te. L'Observatori de l'Administració Digital forma part del pla engegat pel govern per reformar, reimaginar i reforçar l'administració i els serveis públics, i neix com un projecte en constant evolució. El seu viatge tot just ha començat i continuarà creixent amb noves dades i històries sobre la transformació digital de la Generalitat de Catalunya. El portal està allotjat a la web de l'Administració Digital. Pots accedir-hi des d'aquest enllaç. Visita l'Observatori i segueix-ne l'evolució.